El jutjat de pau reobre les seves portes atenent només amb cita prèvia. A partir d'ara, per fer qualsevol consulta o ser atès, s'haurà de demanar cita prèvia i és que l'horari d'atenció al client serà els dies laborables de 9 del matí a 2 del migdia. S'ha de trucar al telèfon 93 764 27 96. La implementació de la cita prèvia al jutjat es fa per poder garantir la distància de seguretat i complir així doncs les mesures sanitàries. Per accedir-hi és obligatòria la utilització de mascareta. Al mateix edifici es proporcionarà també gel hidroalcohòlic. Al segon pis de l'edifici on es troba Ràdio Tordera podeu trobar el jutjat de pau.